Els arbres em desperten molta admiració. Són uns supervivents nats. El que ells exhalen en el procés de la fotosíntesi és el que nosaltres respirem. Ara estan traient brots. Mira com ha brotat aquesta. Ja veus. La parada tindrà 2 o 3 pisos i des de cada un dels pisos tu veuràs l'arbre envoltant la mateixa obra. És molt especial perquè la vegetació ja no és que es vegeti tota la part externa de l'obra, sinó que la vegetació forma part de la mateixa estructura del que serà l'edifici. Els arbres que s'han triat són espècies mediterrànies, tipus alzines, acer campestre. Són arbres que estan molt adaptats a la sequera i a les condicions complicades que tenim al Bages. Aquest sistema és molt elemental, diguéssim. Té uns conus amb uns forats en els quals, per aire, l'arrel ve cap aquí i quan arriba a la punta s'atura. Això és un sistema de poda per aire, que diem nosaltres, de manera que l'arrel queda ficada aquí i no pot espiralitzar, que és el gran risc que tenen els arbres a les ciutats. Doncs això el que et fa és unes arrels amb direcció radial, de manera que tu quan plantis l'arbre immediatament s'agafaran en el sol i, a més, el que han fet aquestes arrels és multiplicar-se perquè no poden créixer fent moltes arrels secundàries, que és el que li donen la capacitat d'absorció de nutrients i d'aigua i tal, amb sols especialment pobres com el de la ciutat. Aquest arbre està molt més preparat per sobreviure a la ciutat que qualsevol altre sistema de cultiu.